Hola, sóc l'Abraham Osorio. Jo sóc Santiago Quintero. I jo sóc Sergi Tavares. Som alumnes d'informàtica de l'Institut Sandrasos i creadors de l'aplicació Hostaleria Sandrasos. L'Escola d'Hostaleria de Figueres ens va proposar fer una aplicació per poder gestionar el procés que va des de la compra de la matèria prima fins a l'aula de cuina. Ens va agradar la idea de participar en un projecte real on poder posar en pràctica el que estaven aprenent, intentant ajudar a un sector molt afectat per la pandèmia. Inicialment ens van reunir de forma telemàtica amb l'Escola d'Hostaleria per identificar les seves necessitats i així poder plantejar una bona solució. La nostra aplicació permet a la persona o persones encarregades realitzar la comanda de productes necessaris per preparar els menús setmanals. El responsable de compres supervisa les comandes per detectar duplicitats i excedents, per ajustar la compra a la necessitat dels magatzems on es podrà controlar l'estoc dels productes en temps real. Per la part del backend hem utilitzat Laravel i MySQL i per la part del frontend hem utilitzat Bootstrap i JavaScript. Com a eines col·laboratives hem utilitzat Meet, Git i GitHub. L'hem desplegat de forma automatitzada a Oracle Cloud i hem utilitzat els DNS del nostre proveïdor Dominion. Amb aquesta aplicació hem ajudat a simplificar el procés de compra i a reduir el malbaratament d'aliments alhora que hem consolidat els coneixements adquirits durant el cicle.